Hola, molt bona nit. Més o menys a l'hora que és habitual, cap a un quart de deu aproximadament, tornem a obrir aquesta finestra que representa la televisió. La televisió local de Santa Bàrbara, emetent en motiu de les festes i apropant-los-hi, sobretot per a aquells que no poden doncs, disposar de toms o de mitjans per a poder disfrutar de la festa al carrer. D'això s'encarrega justament la televisió, de portar-los-hi un trosset, un poquet, de cada un dels actes que es van celebrant al llarg d'aquests dies de festa major, dels que, per cert, estem ja a divendres, el temps passa volant i hem consumit pràcticament doncs, totes les festes. Ens queda encara, però, la nit d'avui, que per cert, aquesta nit, si tenen una ocasió d'anar al ball, no s'ho perguen, perquè ara mateix l'equip tècnic i un servidor mateix acabem de vindre de l'estadi municipal, on l'orquestra Alcatraz estava efectuant un concert en homenatge als nostres majors, i realment és una orquestra que val la pena, si no els agrada ballar, com a mínim anar a contemplar l'espectacle. Però en fi, anem per parts, perquè a l'hora de començar avui els hi tenim preparat un menú que seria el mateix l'encarregat de presentar-los i avui, perquè com observaran, de moment almenys estic, el que es diu, solo ante el peligro, en este cas, sol davant de la càmera, ja que la Isabel, la meva companya en les tasques de presentació, com tots sabeu, és pubilla i està precisament en aquest acte del que acabem de dir-vos, arribem ara mateix i en este cas ella com a pubilla. Per tant, vos puc dir que de lo que tenim preparat cal destacar la presència, tenim citats, a Lluís Accensi, com a president del grup de cornetes i tambors dels xiquets grup Balmes i també a Paco Caçador com a president de la Unió Musical Jaume Balmes. També s'ha celebrat avui la Diada Infantil i tenim prevista la conversa amb diversos membres de l'Associació de Pares d'Alumnes, també del Col·legi Públic. També els oferirem imatges d'aquesta tarda mateix, d'aquest homenatge que s'està fent a la nostra gent major. Veurem un trosset del discurs del conseller de Benestar Social que ha estat aquesta tarda aquí, a Santa Bàrbara, i veurem també part de la missa i part de l'espectacle del que els parlava fa un instant a càrrec de l'orquestra Alcatraz. També tenim previst parlar amb dos responsables del Museu d'Història Natural, que de vegades es pot veure aquí amb un pòster. I finalment, doncs, també com sempre, tenim previst quin en fem avui, quin en podíem fer-ne avui. Doncs hem pensat que ja que estem pràcticament a la recta final, com els dies de les festes majors, podíem celebrar-ho demanant que si algú dels que ens esteu veient avui, en aquest 22 de juliol, feu anys, vos regalarem dos entrades a les tres primeres persones que vinguin amb el DNI per a poder-ho comprovar amb el document nacional d'identitat i poguéssim veure que efectivament avui, 22 de juliol, fan anys, a les tres primeres persones que vinguin els regalarem dues entrades per a la piscina municipal a cada un. A grans trets, això és el que vos tenim preparats des d'ara mateix i, com sempre, fins que s'acabe. Com sempre, el que fem també, però, són saludar-vos després de la presentació amb uns consells comercials, els primers d'aquesta tarda. Estem, tal com els comentava fa uns instants, en disposició de fer-los la primera entrevista amb els primers convidats. Realment avui em sento una miqueta en inferioritat de condicions perquè, com a mínim, i per una banda, sense la meva companya que m'ajuda, que algo és algo, no? I a més amb l'estudi pràcticament ple de la Junta de l'APA. A tots, molt bona tarda i molt benvinguts. Sempre esteu tan units, vull dir, sempre aneu tant tots a una, a l'hora de la feina i a l'hora de la diversió. Sí, hi ha bastanta unió. No, perquè és que realment hem tingut un bon grapat, no? Podríem començar, per exemple, amb la direcció, que de moment, encara tu continues sent la tesorera, Marilén, i Eva, la secretària, les encarregades, per dir-ho d'alguna manera, de la feina administrativa. Després parlarem de lo que heu organitzat aquest matí, però ara podríem començar, per exemple, de l'aspecte administratiu, burocràtic de l'entitat. Com està? Està sana encara la entitat, el primer, Marilén? Molt sana. Igual en número d'associats, com en número d'activitats, com en número de pessetes? Igual, estem molt bé. I que continuï així molts anys, hem de demanar. Tens idea del número de socis que hi ha ara, per exemple, per fer una, per donar una idea? Això t'ho dirà millor Eva. Eva, tu tens micro. Jo sí, som uns 200, més o menys.
Tenim en compte que són uns 400 alumnes. 400 alumnes, clar. I també són tres pares, llavors són uns grans. Dintre de l'instant dia veurem l'activitat que heu portat avui, però al llarg de l'any, quines altres activitats porteu a terme? Perquè ja sé que a la millor sempre fem les mateixes preguntes, però la gent a la millor del poble no ho sap. Sap que es fan coses, però no sap qui les organitza. Bueno, normalment al setembre fem la venda de llibres, llavors ja passem a Nadal, que organitzem el Pare Noel, després organitzem cursets d'ordinadors. Aquest any també hem fet un curset de tècniques d'estudi. A la Setmana Cultural fem xerrades i també fem a la Setmana Cultural xerrades i jocs, la xocolatada. Ajudem a l'Ajuntament a fer els tallers de la Setmana Cultural. Després també fem les excursions per a cicle inicial, cicle mitjà i cicle superior, una excursió per cada grup. Sí, que això va ser una iniciativa que va començar l'any passat. Sí. I que sembla que va molt bé, no? De moment, sí, l'experiència ha sigut molt, molt bona, no he tingut cap problema. Hasta ara, esperem que no tinguessin cap. L'experiència és molt positiva. Després, què fem més? Festes majors i què fem més? Sant Gregori. No, a Sant Gregori no fem res ara. Per tant, moltíssima activitat, que el que deia abans, que es veu, el que passa que de vegades no se sap també qui ho organitza. Per tant, l'APA a Santa Bàrbara funciona, que no funciona a tot arreu, no? Funciona molt bé aquí. Aquí funciona bé, no? De moment ja es veu la unió que hi ha també. Fem xerrades d'educació sexual també, que m'ho han deixat, no? Sí, i això una cosa, en quant a les xerrades, perquè això de les xerrades, jo recordo que l'any passat, doncs va, tot i que va haver assistència, probablement no tota la que es desitjaria, no? Enguany continua en la mateixa línia la gent de Santa Bàrbara, fan les xerrades? Més o menys igual, la gent no participa en les xerrades, la gent va poc. Però si ens falta costum, no? O hàbit. També tot depèn de quina classe de xerrades són. Perquè enguany la del tabaquisme, per exemple, bueno, no sé si és que la gent no els interessava, no va vindre ningú. L'any passat la del SIDA va ser un gran èxit. Vull dir, també depèn del tema, la gent acudix més o menys, penso, eh? Molt bé, parlem ja de l'activitat d'este matí, ens dirigirem cap a la dreta de la taula presidencial, parlarem en IMA 1, perquè hi ha dos IMAs, i per tant, IMA, com ha estat este matí? Vull dir, com vos sentiu, satisfets de l'assistència dels xiquets? Tots els xiquets del poble han estat allí? Bastants. S'ha de dir que han vingut un munt de crios, això que són festes i dormen i tot, però han acudit un munt de crios i s'ho han passat superbé, eh? Pues han fet un joc en unes anelles, havien de pescar, premis i s'ho han passat, però superbé. S'ho ha passat millor els xiquets o vosaltres? Nosaltres posem xalat més a l'espuma. Perquè també vos hi heu guanyat al final, no? Sí, també. Agustí, quines altres activitats han pogut disfrutar els xiquets? Bueno, a part d'això, el que veig l'Ajuntament, diem-li que són els globus, o sigui, lo de los cars, portaven el trenet, i a més pues, també hi ha hagut lo de això inxable, que és per ficar-se dins, que els tios voten. I després també teníem previst fer un altre, això que han fet de les mòmies, que vam fer un any també. Què és això de les mòmies? Amb paperar, o sigui, agarrar per grup els dos xiquets, amb paperar-los, però donat a la llarga durada de les almelles no ho pogut fer, però també s'ha quedat pendent. Esperem que l'any que ve, pues, no sé si podem fer-ho i podem fer més activitats, les que n'hi hagués. Irma 2, los xiquets venen, juguen, disfruten, els doneu algun tipus d'obsequi, de premi? Ui, sí, quan acaben, per exemple, al joc de les arnelles, pescaven, no? I llavors tiraven una arnelleta de cada coloret i a cada una hi havia un premi diferent. Per exemple, 10 en blau, hi havia una senyaleta i tenien un premi. 15 en carabassa, un altre premi, i fins al final no es van donar el premi. I llavors això ha sigut molt, molt intrigant, perquè fins a l'última hora no sabien el que era. I no hi havia en negre, estaven molt preocupats perquè en negre diuen, pues que hi ha aquí. Era una cosa negra, això. I els premis han sigut... Pues... Per cert, parlant de coses negres, a mi m'han dit algú que li ha tocat estar una baldana. Sí, i Sardines de Castro. Sardines de Castro, no m'agraden així. Però suposo que hi haurien premis una mica més sí, molt... al gust dels crios, no? Sí, eh? Un ràdio casset. De Elite. Estic segon molt bé. Bé. Mira, ja que dius, ja que nombres Elite, Lourdes, qui ho financia això, vull dir, els premis, o no sé si tu ets l'encarregada de Perú. La Caixa. Sí. La Caixa. La Caixa és qui ho patrocina. La Caixa de Tarragona. La Caixa de Tarragona. És la que és... Sí, que ha donat l'Ordeu Passeig. Sí. I ella també, les Maldanes. I Glòria Sierra. Deu ser un ningú, si és que era. No. Dels establiments comercials. Marilén, Maldanes i Llanguanisses. Glòria Espolos. Les Sardines Miguel Ferrer, molt bé. Les Xerries. Xutxeries. Sí, bueno, després també el CROSS també han donat la Caixa de Pensions i el Banc Català de Crèdit, ens han donat copes i trofeus, i llavors la Caixa de Tarragona copes i 75.000 pessetes de subvencions. Està molt bé.
Per acabar ja pràcticament, perquè volíem o voldríem passar el reportatge, en tot cas aniríem comentant després sobre el reportatge, aniríem comentant el que vos sembla de més interès. Però jo m'agradaria que acabéssim aquesta petita entrevista fent una crida, sobretot als pares que puguem veure ara esta nit o demà a la tarda, demà a migdia, el programa, esta entrevista. Voldria que féssim una crida als nous pares dels xiquets que entraran en este proper curs d'escola, per a que els parléssiu de les avantatges que pot representar el tindre el seu fill associat a l'APA. Bueno, la primera avantatge que tenen és que hi ha una unió molt maca, i la segona avantatge que poden tindre és un 10% de descompte en la compra dels llibres. Llavors, i això és bastant important, no sé, compensa. I després, el que et dic jo, doncs... a més, estem a punt de canviar una part de l'APA. Per exemple, jo em despedixo aquí a de tots vosaltres, i, bueno, el meu crió surt d'escola i tinc que deixar l'APA, no per ganes, sinó quasi per una mica d'obligació, no? I llavors demanarem als pares que vulguen entrar a l'APA que, bueno, se poden apuntar a tothom, que tothom serà ben rebut. Només demanem que sigui gent de pau i que vulgui treballar. S'ha d'esforçar molt per estar a un lloc on estem. Sí, perquè això, ja que dic que la entitat com a tal de l'APA també va tenir uns cicles, vull dir, quan acaben els crios d'escola, lògicament, se va canviant també d'alguna manera la junta, però no es canvia tota de cop, no? Cada any se renova un càrrec i un quart de la junta directiva. Era que sempre que ve gent que sàpiga una mica de lo que va. Però ara ja mos toca a tots, quasi. Ja mos toca a tots. Uns perquè els surten els crios, altres perquè fa molts anys. Ja mos ven 4 anys. Ja estem, no? Una última cosa perquè quede clara. No és obligat tampoc a apuntar-se a l'APA. No. Però és convenient. Sí. Tenen uns descomptes i tenen els avantatges. Doncs molt bé, si us sembla, gràcies per haver vingut, i si us voleu quedar aniríem comentant el vídeo que realització mos posarà ara per a que poguéssim veure què és el que heu fet. Per que podeu entrar a vostre regal, per favor. Un color lila, en un dos pintat, n'hi ha dos i fa... Aquests instants falten 5 minuts per al punt horari de 12:45. I podem observar com l'associació de pares d'alumnes estan donant la entrega a tots els alumnes del col·legi públic Jaume Balmes, encara que no ho siguin, doncs donen els premis als alumnes que han participat en tota aquesta sèrie de jocs. Podríem escollir un d'aquests alumnes per preguntar-vos quin d'aquests dos jocs els ha agradat més. Perdona, em podria explicar una mica com han anat els jocs? Primer han fet carreres, i després el canyes tenen que pescar nelles, que són les que ara donen els premis. I com es diuen cintes també anava? Com feies això de les cintes? Te donaven una canya de pescar i en un amb les tenies que pescar les arnelles que sortien de la terra. I l'amb com ho tindria? Ara tenies les mans a la boca? No, en una canya ho aguantaves amb les mans. Vés aquí. I hi ha hagut primer, segon, tercer, o simplement era un premi de consolidació tot? No, això era segons el color donen el premi. Quants de colors has aconseguit tu? Tres. Com dues t'has passat aquestes festes? Jo, molt bé. Bastanta participació per a vosaltres, no? Bastanta festa per a vosaltres. Sí. Aquest any han fet més coses per als xiquets. Millor. Sí que a quan poden aprofitar els nens i nenes d'aquest poble Santa Bàrbara, tenen molta i molta, encara tenen aquí els carts, els inflats i el castell inflat. És a dir... Però, llit, sense res, en una bossa, mi gutarito, n'hi ha 50. Com que si creus que els tingués el local que allà a la neta, o aquí, davant de Miguel, vos hi donarà. Una cinta blanca que deslliga, sense cap dibuix ni res del món, també n'hi ha 50, i anirà allà a Enigma, que us donarà un xicle. Pedres sense cap dibuix allà. Hola, Sant Miguel, aquí los gusanitos, preparats. Si hi ha dibuix, no res. No de tindre...
estàvem començant a veure el reportatge sobre la festa dels tractoristes o l'activitat que organitzen els tractoristes tots els anys. Abans de començar amb l'entrevista, que sempre fem conjugar o fem coincidir amb el reportatge, vull recordar quin en fem avui, sobretot per aquells que heu arribat una mica tard a l'hora de començar les emissions d'avui. Demanem a aquelles persones que facin avui, 22 de juliol, els anys, que passen per aquí pels estudis, i si ens ho demostren amb el document nacional d'identitat, els hi regalarem a les tres primeres dues entrades per a la piscina municipal, per a tot el dia. Com que la meva companya Isabel hi ha arribat, diu, a mi ho dius, però una miqueta difícil això, perquè t'apareix que hi haurà algú que el dia 22 de juliol fa anys, segurament que hi haurà algú, en 3.500 habitants algú hi haurà que fa anys avui. Però vaja, com que les dones sempre tenen raó, dic, pues escolta, dic, saps el que podem fer? Aquelles persones que mos porten un DNI que acaba en 22, igual que el dia que estem avui, pues també els hi podem regalar-los-hi una entrada per a tot el dia a la piscina. D'acord? Dit això, anem a presentar-vos ja als nostres següents convidats, que són de cognom el mateix, Martí tots dos, però de nom Miquel i Toni. Ells són, d'altra banda, organitzadors, enguany us tocava ser organitzadors del concurs de tractoristes, i a més també heu guanyat els premis pràcticament de prova. De davant, no? Aquí comentàvem una mica en broma i escolta que jo havia vingut més que per fer tot de casa o què, no? No, la realitat és que probablement ha estat pues, perquè heu tingut per una banda encert i per l'altra pues, perquè us ho mereixíeu segurament, no? Podríem començar, Miquel, si et sembla, explicant això de... Jo recordo que fa dos o tres anys ho vam explicar una miqueta, però no estaria de mal que per la nova gent que ens pugui estar mirant, expliquéssim per què cada any sou uns els que organitzeu i com feu per a decidir qui organitzeu. Bueno, normalment ens reunim un mes abans, i fem, vingui, pues, perquè no sigui tan sempre uns, pues, donar més opcions, més idees, pues, cada 4 o 5 cada any, cada mes, o sigui, un mes abans de les festes, ens reunim i bueno, són 4 o 5 els que sempre organitzen, però sí, diferents. Sí. O sigui, enguany ens ha tocat a nosaltres, l'any que ve no podem ser nosaltres ja. Però això fa una espècie de sorteig, no? Per a... no. Sí, bueno, d'alguna manera sí, o sigui, de tots els que ens reunim, que normalment no solen ser mai tots els que concursen, sempre solen ser la meitat, però bueno, aquells se sorteja i surten 3, 4 o 5, com en guany, que hem sigut molts, hem sigut 6. Quan sou a part de vosaltres dos, qui sou per a nombrar-los? Érem 4 més en guany. Sí, era Agustí... no, sí, Agustí sí. Martí. Agustí Martí també. Molt bé, Martí. Salvador també. Salvador, com ho diuen? Salvador Arassa. Salvador Arassa. Després que hi ha un altre, Regol. Regol, Pepe el Xapat, vini, farà entendre-nos. I l'altre qui era, tu? Sí, jo, no havia vingut mèdia. Molt bé, sí. I aquell altre noi, José Miguel, aquell que ha entrat en guany. Bueno, sí, Juan Gabriel. Juan Gabriel. Anar també a entrar en guany i sí, molt també vam dir, pues vine a aturar-nos perquè nosaltres hem fet el que estem, pues veuràs, no. Perdó, Isabel, així ja t'he deixat parlar de tu. Però és que tots som molt jovens. Sí. I què passa? Que els que ja són una miqueta més grandets, així de la meva edat i tal, ja... Vos deixen pas o és que... No, el problema és que n'hi ha uns més grans que nosaltres estem entre mig i encara n'hi ha més joves, que els més joves no es preocupen tant. Yeah. I quasi mos carreguem sempre nosaltres que estem entre mig, perquè un perquè és gran i l'altre perquè és jove, pues mira, nosaltres mos joves sempre mos toca entre mig, quasi el mateix, eh? I a mi m'ha tocat 3 o 4 vegades quan estic aquí concursant a la d'això. En 8 anys que porto, m'ha tocat almenys 4 vegades de la Junta. Sempre com aquell que diu, cada 2 anys quasi m'aganxen. I en ell no em parles, en ell també penso que també... No sé quan ho feia. Tu ja fa anys. Així ja teniu pràctica, eh? Home, sí. Isabel. Quants de participants heu estat? Enguany 23. 23. I això va en augment o va en disminució? Normalment és estable. Estable. O sigui, 20, 23, 25, o sigui, normalment ens mantenim aquesta línia. Tots els que fan aquest concurs de tractoristes estan dins de l'àmbit més aviat rural, és a dir, pagesos, tots són pagesos. Generalment, sí. O sigui, podria que hi hagi algun, per exemple, ell, que tingués ofici de mi camionero i que a ratos lliures practiqui el segon ofici que és agrícola, però bueno, normalment són gent pagesa i tractorista. Anem a veure, anem a parlar ja concretament de la prova que heu preparat enguany. Primer també m'agradaria que expliquéssiu com es fa, com es decideix la prova que s'ha de fer, quins són els motius perquè escolliu una i no una altra, i després que expliquéssiu quina és la que heu fet enguany. Bueno, explica la que decidim, però llavors que explica la que fet enguany. La que decidim, pues, que la gent de veritat. Antes se llaurava, anava a fer por, i ningú.
la gent s'ha tornat molt, o sigui, molt senyora i també vol anar allí a veure, estar a la sombra, menjar. O sigui, se feia al camp, no? Se feia al camp, però la gent al final no hi anava ningú, perquè en aquestes calors del camp, la veritat, molta pols, no estan acostumbrats i qui més qui menys va el seu tratge, el seu allò, i clar, doncs no pot anar al camp detrás d'un tractor a fer pols. Sí, sí. I van adoptar doncs, de posar-nos dins del poble, a fer proves en carretes, rugos, coses... Els grans són diferents, també. Són diferents, però... Sí. No sé, tipus de gincana, depèn. Cada any ho fem... I qui ho decidís? Quina prova? Ai. Entre tots? Sí, la junta que cada any li toca, diguem. El que passa que cada any intentem dir-me que sigui diferent a l'any anterior. Per exemple, en guany, doncs era una prova d'una carreta d'ai simple i després una altra prova que es componia, o sigui, en dues proves, ai simple i ai doble. O sigui, no sé si sí, de dos rodes o de quatre rodes. Sí, no? Molt bé. O sigui, és el primer any que fan dues proves d'IMI alhora. O sigui, normalment se feia una prova, podia ser rua, podia ser una trigella, podia ser un remolc, o sigui, una prova, i enguany se n'ha fet dos per donar d'IMI també més fluïdes al... Sí, que no sigui tan avorrit, la rata d'estar bé. 23 concursants, fiquem-hi que fessin una prova, el que li tocava número 1, que es començava a les 9 del matí hasta les 2 de la tarda, i s'acabava, però que realment també s'avorria. De manera, i la gent també sempre mirava el mateix. Manera, diem-hi, fer dues proves. El factor temps, quina importància té en aquest concurs? El factor temps és acabar prop d'anar i anar, no? El que passa que... durant la prova. El temps, quina importància té a l'hora de comptabilitzar els punts? Perquè, o sigui, anem a veure, com se valora qui ho ha fet millor? Suposo que és la pregunta que volia fer. És la pregunta. O sigui, clar, cada prova ha sigut diferent. Per exemple, la prova de doble aix, ha sigut, diem-hi, teníem un carrer, que era el que no sé el nom del carrer, però un carrer ample, i a tirar marxetats no teníem punts. Molt bé. Per exemple, este que estem veient ara a la imatge, era tirar, diem-hi, el carrer este tras, no penalitzava cap maniobra, l'únic que sí que al concursant li diem que no podia pujar el remolc o el tractor dalt de la cera. O sigui, també per mantindre la mica, diem-hi, de cara als veïns, de no fotre la cera bruta i tot. O sigui, al moment que tocava el remolc dalt de la cera, era obligatori marxar avant i rectificar la maniobra. I després, o sigui, era 5 minuts de temps i tot el que pogués tirar metres atrás. I quan s'acabaven els 5 minuts, s'acabava la prova. Era com una espècie de carrera, per tant, no? Sí, sí, sí. Eh? 5 minuts de temps. 5 minuts feia més recorrido? Normalment allà es veu els metres que estan marcats en blanc, un recorrido de 70 metres marxa atrás. Sí, sí, sense tocar. Sense tocar. Esta és la carreta més difícil de tots, que ha sigut la que gent ha trobat la novetat, que mirant tota la gent, tot estava en aquesta carreta, que el primer any que es fa és la novetat. Sí. L'altra no tenia gaire ningú, però tenia més valor l'altra que aquesta. I l'altra què es tenia que fer? L'altra normal, un any simple que diu ell, però marxa atrás, a més dins de les ratlles que no pogués veure. Molt bé, el que estem veient ara mateix. No tenia que sortir les rodes de la carreta i dins d'este circuit. El tractor podia anar per allà en volquesa, però les rodes no, el remolc que porta detrás. Bé, a part d'aquestes proves, podíem dir una miqueta d'habilitat a l'hora de conduir el tractor i el que pugui portar enganxat. Crec que també, almenys la càmera així m'ho dia, crec que també munteu una miqueta de festa paral·lela, no?, a la celebració, perquè també el que diem tantes hores allí, i en aquestes calors, un necessita refrescar-se una miqueta, que és el que ha muntat enguany per refrescar el personal. Bueno, enguany intentant potenciar una miqueta el nostre amb fet-me-lo de mòdo, cindri. O sigui, la idea era també, o sigui, normalment l'any passat ja va fer sangria i també es va fer coca i maçana. Però bueno, enguany en allò de mengem del nostre han fet cindri, o sigui, menys de mòdo. Però no ni una, ni dos, ni tres. No, enguany s'han menjat 100 quilos de cindri. 100 quilos de gent portava gana. 100 quilos de cindri. Molt bé, doncs, pues, no sé, sí, ens faltaven uns guanyadors, claro, a part de que ja ho hem comentat una miqueta a l'hora de començar, qui ha estat el guanyador de cada una de les categories, el primer, el segon i el tercer, si vos recordeu així una miqueta de memòria, qualsevol dels dos Martís. No, digui, el guanyador. Bueno, aquí un present, campió, després estava segon, era mon germà, Jordi Martí, i com no veus, el tercer. Sí, una miqueta de casa, no? Bueno, però realment heu fet les proves davant de... Sí, davant del públic i es pot demostrar que... La prova se sap abans de fer el concurs? Vull dir, un se la pot ensenyar, un se la pot ensenyar o...? Bueno, aquí està una miqueta la discussió, o sigui... Normalment els participants no saben la prova. El que sí que ho saben són els que organitzen. I per supost que l'han de provar perquè si la prova... O sigui, no podia fer davant de... El que no pots fer és una prova que no la pugui fer ningú, l'has de provar. El que passa que una cosa és provar-la, que es pugui fer i l'altra és ensenyar-la. S'ha de provar, nosaltres l'hem provat.
Sí, sí, sí. Que es prova tot l'any. Sí, prova tot l'any. Bueno, en altre, el que van passar participants per allí, també va passar un participant per allà, que prova, però home, prova tu, si no el que prova sempre. I això què passa? Crea una miqueta de discussió. De discussió entre ells, però és igual. Si nosaltres, per exemple, la prova se podia fer en 3 minuts o en 2 minuts, nosaltres donem 5 minuts, perquè la gent no s'agobie. I diu, home, si es fan 3, perquè com ho han de fer un 3? Donem molt més temps de lo doble de que es pugui fer la prova. I sempre li fem provar a l'un que o passi per allí o no tinc res que veure de la prova aquesta. Normalment va passar un per allí, que entreneu, no, vine, home, vine. Sempre que hi ha les eficàcies, no? Sí, sí. I aquesta, per cert, que ha quedat pues, no, molt bon lloc també, que ha quedat bastant. I això va ser ell que ho va provar-ho. Vine, prova tu, si pot fer. I van fer pujar el tractor i li van fer provar. Això és fàcil? Pues bueno, pues si és fàcil, fes-ho. Ho ha fet i avui ha quedat, pues no sé com vols que t'ho digui. Ni molt per avant ni molt per allà. Això és una cosa puntual i tal. No, però si, si que potser hauríem de buscar la solució entre tots i dir, pues, podem fer-ho, no sé, corrigir a mi de dir pues, que ho poguéssim provar tots abans de... No sé, o fer dos dies, no? Un dia d'entreno i l'altre... Molt bé, com fan en carreres a vegades, no? Sí, sí. Però allí el que passa una cosa, que tradicionalment són els nervis. Ja. Hi ha molt bons tractoristes i allí, en aquell moment, quan arriben allí, un se posa nerviós, l'altre no sé què, però són coses... Hi ha gent que diu que també et diu una cosa, quan t'equivoques un te crida, l'altre va pel Mateo, l'altre diu que sap fer-ho millor que tu... Són els nervis que no et deixen fer el que tu vols. Que potser la puntuació sigui millor, però hi ha molt bons tractoristes, potser millors que nosaltres. Però quan arriben al moment aquell, se queden tallats i allí, doncs, bueno, quan se vol que no hagi agarrat un tractor, ho fa millor que ells. El factor nervi influeix molt. I els premis, què? Qui ho financia? Doncs? Bueno, els premis normalment, bueno, sí, generalment va al patrocinat, o sigui, ho fan l'Ajuntament, per exemple, col·labora en 50.000 pessetes i després, bueno, aportacions voluntàries de cases comercials. Exemple, parlem de Fiat Agri, John Deere, Massey Ferguson, Kubota, totes les cases comercials de tractors i també moltes cases de mi que són relacionades amb el món nostre, no? Cases de recs, cases de productes abonos... Sí, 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 temes comercials en general. O sigui, generalment per exemple, les caixes també, les caixes... I mos donem els premis a nosaltres, contents. La Banca Catalana, la Caixa Tarragona, la Caixa de Pensions, pues... Tot una miqueta també aneu a captar, una miqueta, però... Però no, és el que podem agarrar i encara... En definitiva també és publicitat per a... Un mitjan. Per a les firmes, no? Doncs bueno, Miquel Martí, Toni Martí, enhorabona pel premi aconseguit. Gràcies. I com a mínim a continuar endavant amb ganes de fer coses perquè sempre que hi ha una voluntat per a poder fer coses perquè es puguen portar i fer les festes com les fem aquí. Enhorabona i fins l'any que ve, esperem. Esperem. Va, vinga. Gràcies, Vale. Nosaltres segurament, no sé, anem a passar a continuar veient imatges encara d'aquest matí de la festa dels tractoristes. Un any més. Thank you.
I sembla una mica estrany que puntualment a les 10 ens digui una persona a quina hi fem avui per donar-nos ràpidament el DNI. Recorda que vingui a assistir a la prova. Si algú avui complia els anys, que és a dir, el dia 22 d'avui, bueno, divendres, perdó, li donàvem dues entrades per a la piscina. En canvi, si avui ens portava un DNI acabat en 22, li donàvem una entrada. Aquí tenim una noia d'aquí de Santa Bàrbara que ens el donarà. Ara, com t'anomenes? Àngel. I com t'anomenes la seva edat? La tele? Quan he arribat a casa us he vist a l'altres i justament he mirat el carnet i el meu era 21 i el meu germà era el 22. Però van els dos, sí. A la mateix dia. Perfecte, per aquí se pot observar que s'acaba veient, on està el número? Davant. Se veu? No, no es veu. Bé, te donem una entrada, espero que puguis anar a refrescar una mica aquest estiu, només una, però bueno, si saps algú més que pugui portar-nos en 22, aquí el rebrem. Té la qüestió encara continua. Segurament que aquests dies als bous o pel carrer haureu vist algú que porta unes camisetes amb unes inicials, amb unes lletres que posa A, I, M. Anem a explicar-vos una miqueta què és el que significa això. Per tant, tenim amb nosaltres el seu promotor responsable, Agustí Rodríguez, conegut per Agustí de Roca. Molt bé, què tal? Molt bé. Com està? Explica'm-nos què és A, I, M. Però bé, A, I, M és una societat limitada. O sigui, va néixer a la sombra del supermercat de Caprabo en la finalitat, diguem-li, de subministrar de fruites i verdures en aquests supermercats. Llavors, se va començar en una àrea hortícola que era l'aldea. S'han fet una mena de programes de producció encaminades a que, bueno, que cada pagès cultivés una sèrie de cultius diversos, però que per almenys no es tingués que llançar, o sigui, sapiguen que el que cultiva se té que consumir i cobrar-se, que és bastant important. Llavors, aquí a Santa Bàrbara, tradició hortícola, inicialment no la hi ha, però avui en dia ja hi ha uns quants productors que ja em subministren, i per almenys la meva idea és això, pues ampliar-ho. Llavors vaig repartir aquestes camisetes, me vaig donar compte de que molta gent diu, bueno, i A.I.M. què és? Caprabo sí que s'identificava perquè, bueno, ja és suficientment conegut, però A.I.M. pues sonava així, diu, bueno, això pareix que sigui un anunci d'una discoteca o algo així. I llavors va ser això, o sigui, precisament estic aquí per clarificar una mica
el que és AIM. AIM ni més ni menys, que vol dir Agustí i Montse Societat Limitada, res més. Que és l'empresa que subministra a Caprabo. Que al mateix temps recull la producció que fan agricultors del Delta, però també locals. Exacte. O sigui, és una sèrie, s'intenta fer un programa. Un programa, ara precisament hi estem parlant del programa d'hivern. O sigui, tot el que és verdures d'hivern, o sigui, ara ja s'està conscienciant el pagès, l'agricultor, de els cultius que ell pugui fer de cara a mi. De la demanda que té, exacte. Una sèrie de cultius i en unes quantitats més o menys que bueno, varien bastant segons la demanda de mercat, però que per almenys en un 80% aquests cultius no es perden, o sigui, s'aprofiten. I va a IM a buscar el productor o el productor pot anar a IM? Perquè si fos este darrer cas seria interessant dir la manera de... Són les dues variants, o sigui, AIM va en busca del productor i AIM està obert de cara al productor. Per tant, aquells interessats no tenen més que posar-se en contacte. Molt bé, me coneixen suficient bé i saben qui sóc. Doncs molt bé, en este petit reportatge hem volgut donar precisament coneixença de lo que és AIM i segurament que a partir d'ara ja coneixeran de què es tracta quan vegin una camiseta o quan vegin un anagrama a qualsevol lloc on posa aquestes sigles AIM. Tarda i poquets minuts. Un sol que cau de punta i per primera vegada al nostre poble rememorant d'alguna manera els Sanfermins o d'altres poblacions on tenen una certa tradició. Els bous anaven sols pel carrer, concretament pel carrer Joan Baptista, mossèn Baptista Sales. Era el que al programa estava anunciat com Encierra. Thank you.
Bona nit, tornem a estar una altra vegada entre entrevista i entrevista, pues el que vos oferim són reportatges, i entre reportatges i reportatges, lògicament, pues entrevistes. Abans, però, de la propera, a la que jo vos demano una especial atenció, realment, vull recordar-vos també i demanar-vos atenció perquè tenim una notificació de l'Ajuntament on se'ns comunica, per a que vos ho diguéssim al mateix temps a vosaltres, que a través de Bandos i també crec que a través del programa d'actes, l'Ajuntament va donar a conèixer a tot el poble de que es faria al final de les festes un vídeo resum, un vídeo de 3 hores de duració, resum de tots els actes més importants d'aquestes festes majors, al preu de 5.000 pessetes. L'Ajuntament ha arribat a un acord amb el productor actual de la televisió local de Santa Bàrbara i aquest cost ha estat rebaixat a 3.000 pessetes. Per tant, totes aquelles persones que estiguin interessades en adquirir aquest vídeo resum de les festes majors pel preu de 3.000 pessetes, no 5.000 com es va dir en un principi, o com a la millor podeu veure al programa de festes, 3.000 pessetes, les persones interessades dic que poden passar per l'Ajuntament, on se'ls prendrà la pertinent nota, i segurament que en el plaç d'un mes aproximadament, tan pront estigui realitzat el vídeo, el podrà passar a recollir pel mateix Ajuntament. Dit això, i com vos comentava abans, anem a dona pas als nostres dos propers convidats als estudis de la televisió local de Santa Bàrbara, que són Lluís Accensi, president del grup de cornetes i tambors Xiquets Grup Balmes de Santa Bàrbara, i Paco Caçador, president de la Unió Musical Jaume Balmes, també de Santa Bàrbara. A tots dos, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Jo primer que res, davant de vosaltres i davant de tota la gent que ens pugui estar mirant, voldria donar explicacions que crec que són necessàries de donar respecte a un petit detall que va tindre lloc, crec que va ser el passat diumenge, quan una banda i l'altra, després dels actes del 75è aniversari del club de futbol, van estar actuant en baix a la plaça CTC. Va donar la circumstància de que quan estaven actuant, concretament els xiquets del grup Balmes, nosaltres estàvem emitint, estàvem fent una entrevista aquí dalt, i lògicament doncs, no disposem de tant de personal, de moment almenys, ni de tant de pressupost com per a disposar de més personal com per a poder estar fent simultàniament programació en directe i retransmitint o enregistrant el reportatge que després van passar. Tan pront se'ns va donar avís de lo que s'estava fent, tan pront vam acabar la entrevista, un servidor mateix, alguns a la millor me'l podeu veure, vaig agafar una càmera, vaig baixar baix i vaig començar a enregistrar justament quan estava intervenint la Unió Musical Jaume Balmes. Us explico això perquè, i a més crec que, potser no tan clarament, però una miqueta sí que ho vaig deixar caure un altre dia, que no hi havia cap intencionalitat, ni molt menys, en el fet de que el reportatge sortís solament la Unió Musical Jaume Balmes i no els xiquets del grup Balmes. Voldria que això quedés molt clar davant dels presidents, però també sobretot davant dels pobles i de les persones que en aquell moment es van poder sentir, a la millor, que d'altra banda pot ser comprensible, sí. Uns surten i els altres no. Quan tots sabem, presidents, sí. Els dos esteu aquí, la miqueta de... no sé, perquè la paraula doncs, a la millor seria difícil dir, però sempre hi ha hagut una miqueta de contrapunt fins ara amb les dues unions, o amb les dues bandes, sí. D'alguna manera. Per tant, jo crec, presidents, que seria bo, davant de tot el poble també, començar explicant quina és la relació que hi ha actualment amb les bandes i sobretot amb els seus presidents. Senyor Lluís, per exemple. Sí, sí. Molt bé, nosaltres vam tenir una sèrie de reunions amb Paco. Pareixia molt difícil arribar a un entente, però davant del poble nosaltres hem de donar l'exemple de germanor. En un poble tan petit no podem haver divisions. Vam fer un esforç terrible, altres persones van intervindre. Sabem que hi ha alguna persona, no moltes, que no els ha agradat això. Nosaltres estem molt d'acord, farem tot el que sigui perquè aquesta unió no estigui, sinó que vagi pujant. L'Oia de Santa Bàrbara ja es va fer un acte de germanor a l'església, i després aquí a la plaça, en l'entrega de les banderes i tot això, i nosaltres des de l'Oia estem disposats a que no hi hagi cap separació, cap. Que això costarà una mica més, perquè potser encara estem a un 75%, farem arribar al 100%, i al 120%, si convé.
Paco i jo estem disposats a tot en això. Si la disposició dels presidents ho és, i sobretot també de la gent que hi ha detrás de l'entitat, lògicament, jo crec que és una cosa que es pot aconseguir, Paco. Tu suposo que reafirmaràs el que dius. Sí, home, perquè ho hem viscut, vull dir, nosaltres, més directament i després les juntes, no? Vull dir, al principi pareixia el que diu Lluís, no? Ens vam ajuntar una vegada i no coincidim, vull dir, les idees eren molt dispars, però vull dir, anar parlant-nos per almenys nosaltres dos ho vam anar suavitzant i no passa res. Aquí el que passa és que tenim de per almenys aquesta gent, aquest 25% que pot ser, si dit 75 ell, aquesta gent ens tenim de conscienciar i jo crec que tenim de veure sempre la part positiva de les coses, vull dir, sempre tenim de mirar que les coses vagin bé, no anar posant-se en carilletes ni res. Llavors això dona un malestar inclús a les dues unions, diguem-ne, dona un malairet. Sí, perquè vosaltres vas poder entre l'espai de la paret, molt clar. Perquè te veus una mica apretat per la gent de detrás, no? I llavors, clar, primer que res, per això ho tenim bastant assumit, perquè Lluís, i quan tenim un problema de caràcter de la Junta o d'algo que tenim de l'associació, me crida ell per telèfon o vaig jo a casa, no hi ha cap pega, ho discutim, me parlem i no passa res. És que vam quedar així, perquè a vegades el no parlar, el no hi haver una conversa entre els dos pot crear problemes. Perquè m'han deixat de dir, no, quan tenim un problema, Paco, un moment, pim pam, s'aclaris tot i aquí no passa res. I ho sento per la gent que no vulguin acceptar això, ho sento. Perquè jo crec que aquesta gent ha de viure una mica amagats. Perquè si nosaltres hi fem contents a 3.000 persones al poble, ho sento que les altres 500 no estiguin d'acord, ja s'hi posarà. Buscar el bé de la majoria. Exacte. Hi ha aquelles persones que volen que és que realment és llastimós que puguin tenir dues entitats com són, fermes les dues, i que funcionen, i que van, que hi hagi de haure aquesta mala... Llavors el que tenim de tindre també clar, i bueno, en Lluís de tot això ja n'hem parlat diverses vegades, això només és clarificar una mica els punts de vista sobre tota la gent del poble, no?, que ho entenguin una miqueta, és que estem jugant en crios, vull dir, llavors no es pot jugar en crios, perquè els crios són més serios que nosaltres. Se fan dos bandos, no? No, no se'n fan, però ja no estan, ja no estan. Ja no estan, no. Vull dir, això va... No, no, però sí, se t'hi d'evitar. Jo crec que hem lograt això, ja no hi està. Això no hi està, a pesar que hi hagi un sectoret, que hi hagi sempre un moviment, no? Però no hi està, per tant, no ens podem donar satisfets, no? I la prova està que estem sortint les majorets, i en els tamborileros, vull dir, ja estem sortint ja moltes vegades i enguany. I anirem a Ulldecona. Anirem allí a poble. Sí. Per què n'hem d'anar-hi junts? Per què s'ha d'anar buscant, altra banda? O per què n'has d'anar buscant? No, no, em sembla perfecte, em sembla una maravilla. És que vas així? I demà sortiran ells i les majorets aniran demà a l'ofrenda. És a dir, perquè tenen de vindre detrás de la banda si els tamborets desfilen millor, van millor, i perquè tenim d'anar buscant altres uns de Tortosa, és una tonteria, no? Tenim aquí el poble. Llavors, els torrossos i aquestes coses que es tenen d'acabar. Les coses passen, tu, i això és així. I la vida funciona d'aquestes maneres, no? A mi em sembla que la predisposició dels presidents hem d'existir, en aquesta predisposició dels presidents, i també, lògicament, de la gent que hi ha darrere de la entitat, no? Que jo crec que aquesta crida que esteu fent també a través de la televisió, que arriba a totes les cases i a totes les persones, que de bona voluntat, podríem dir, que precisament el que hauríem de demanar és això, que hi hagi bona voluntat per a que les dues entitats siguin més fermes i més germanes. A l'hora de... Parlem de la festa, si us sembla. Parlem de la festa després d'haver estat així una mica seriosos. Havíem d'estar-hi, perquè hi havíem d'estar-hi. Però, concretament, el grup Xiquets Balmes, quines altres actuacions té al llarg de lo que mos queda de festa? No, doncs demà anirem a l'ofrena. L'any passat va començar això, l'ofrena a les associacions. Això va respondre tothom, nosaltres també, ells també. Tothom va respondre, enguany hi tornarem. Actuarem, l'any passat va ser tan improvís que no vam actuar, però enguany actuarem també, en les majores, com diu, i després ho menja les carrosses, també en les majores. Sí, sí. En quant al número de xiquets que estan ara actualment al grup? Hi ha 45, però solen tocar 105. Després de venir alguns de grans reforçats, pocs. Nosaltres ja, pràcticament, si volen vindre, tenen la casa oberta, però si no volen vindre, nosaltres en què comptem de futures en estos xiquets. Els que pugen, no? Exactament. Sempre els més grans, i són més grans, i amants. Sí, bueno, un dia et venen, i a la millor te'n venen tres, bueno, que vinguin, no tenen la porta tancada, però nosaltres hem de comptar en estos xiquets venuts, que són els que pugen ara i que són els que tenen anys per davant. I fora de la localitat aneu fent actuacions? No, només hem anat a Sant Carles de la Ràpita. Bé, de fet, el fruit encara... Sí, és pronta, perquè per anar a algun lloc de compromís encara és pronta. Ens van llogar a la Setmana Santa de Benicarló, vam decidir no anar, perquè hi van moltes bandes, i clar, vam dir, nosaltres encara som molt menuts. Fa dos anys que esteu, un any, on arriba? Sí, bueno,
va ser... Però una mica seriosament. Any i mig. Sí, el febrer, vam començar el febrer l'any passat. Paco, com està la Unió Musical, Jaume Val? El mateix li he preguntat a... Home, doncs és el que dèiem, estem, jo crec que guanyant, no? Estem guanyant posicions perquè, clar, també vam començar, i bueno, ja ho sabeu tot, no? De mala manera i... Vull dir, sempre havíem d'agarrar xiquets de fora, reforçar-me i tot allò. Llavors la prova està que vull dir que cada dia ne venen menys. És a dir, aquestes festes ja només vam tindre 4 xiquets, que són amigues de Sergio, i vull dir que poquets, i bueno, està sonant, cada dia se li veu una diferència, no? A pesar que, bueno, la música és pesada en si, i això ho sabeu vosaltres, no? Però, bueno, també tenim allà 40, me pareix que són 44 alumnes, i, bueno, la gent està animadita i ja anem fent. I ara enguany, sí, bueno, aquí les festes ja sabeu que també actuarem igual demà que després demà i el dia del futbol i això. I llavors nosaltres enguany tenen il·lusió perquè tenim d'anar a Freginals, vull dir, això ja és molt, no? Feu debut fora del poble. Molt bé, sí. Serà el primer. I llavors, bueno, també vaig parlar a l'Ajuntament per al dia este de les carrosses, a veure si podia pujar a la banda. Bueno, el meu van demanar a la banda de Mardenberg, a veure si podíem pujar i els programes d'aquí festes ja estaven fets. Llavors és com si els invitéssim nosaltres a col·laborar el dia de les carrosses, per a nosaltres també un dia tornar-los a visita, no? Llavors els xiquets jo crec que si surten és quan s'animen. Sí. És el que s'incentiva, potser, no? Que puguin actuar, que puguin demostrar el que fan. I això ens passa bé, gràcies. Segurament que sí. Però bueno, no sé, jo no sé si voleu afegir alguna cosa als dos, crec que hem parlat no. De lo més important. Nosotros nos reformamos en estas ganes de unió. En esta voluntat de caminar. De disposats a lo que sigui, eh? Sí. Per a aquesta unió continua sent una unió. Jo personalment me n'alegro moltíssim. Demano disculpes públicament per la rara que vam tindre, que no va ser premeditat en cap moment. Això no m'ho han pensat tampoc. I, en fi, sobretot aquelles persones que l'haguin pogut pensar que realment no hi ha cap interès de que surti més una per a parar-se d'una altra. Senzillament va donar-se aquesta circumstància que procurarem subsanar de la millor manera possible. En tot cas, traiem una miqueta més de mà aquest grup d'homes que la Unió Musical. Pues sembla bé. Sí, i llavors jo l'únic que volia afegir per aquestes coses, no? Perquè vull dir, estem aquí i parlem i es queden coses, no? Les diem. Llavors és quan agafen el telèfon, aquesta gent i mos diu, això no ho heu dit, allò. Vull dir, jo des d'aquí vull felicitar les majorets i els donsainers que estan dins de l'Unió i llavors les de Rítmica que continuen treballant i tirant avant. I el que ens interessa és anar copant xiquets, no?, perquè els tinguéssim entretinguts i que vagin fent coses d'estes que són prou boniques, no que la gent tothom xalem de vore'ls. I que no es busquen posar... I mentre estan fent això, no fan altres coses. I és aquí la feina, llavors vull dir, l'entente nostra t'hi ha de continuar, va, les atxes. Que el carro camine sense pals a les rodes. I no mos havíem parlat mai en la vida. No, mai. La primera entrevista va ser una miqueta així, normal, però després vam dir, bueno... No, i de primer avant. Ens alegrem i estic segur que també la gent de bona voluntat d'este poble també. Gràcies a tots dos per haver vingut. A tu. A vosaltres també, vinga. Moltes gràcies. Bona nit. Quan passen 5 minuts del punt horari de 9:15, podem observar en un inici les imatges del Museu d'Història Natural d'aquí de Santa Bàrbara. Un museu que ha donat molta i molta polèmica, ja que ha pogut elevar una miqueta més el nivell cultural d'aquí de Santa Bàrbara. Un nivell cultural que poquet a poquet, amb l'ajuda de diversos participants d'aquí del poble, s'anirà augmentant. Aquí tenim a dos representants del museu. Ells són Ferran Reda i Joaquim Martí. Bona nit. Bona nit. La primera pregunta que us donaria a conèixer és de qui va sorgir la idea de fer aquest Museu d'Història Natural. En un principi, l'any 85, Josep Antoni Valls va exposar aquí a l'Ajuntament de Santa Bàrbara. Quan era... l'any 85 va fer una petita col·lecció, una exposició. L'any 86 se va repetir. I a partir de llavors va sorgir la idea de que el dia que tinguéssim un edifici on poder ubicar en condicions aquesta primera exposició que va fer, que com s'ha pogut comprovar ha augmentat molt considerablement, pues, fins a l'any 92 que puguin dir que estava a l'edifici, pues, ja se va fer el pensament ja d'ubicar-se allí i ha arribat l'any 94 i el tenim ja en perfectes condicions i tal com s'ha pogut veure i es podrà veure contínuament. Quin suport heu tingut per a poder realitzar aquest museu? El suport econòmic, o sigui, hem tingut en un principi les primeres exposicions, alguns del mobiliari que hi ha, alguns dels expositors que estan exposats allí, van ser donats per les caixes, la Caixa de Tarragona i Caixa de Pensions. Actualment, durant l'any 93, va ser l'Ajuntament el que va tindre destinar una partida per a poder-lo
per poder-lo amoblar, i l'any 94 també l'han pogut acabar, d'amoblar encara no està del tot, perquè hi ha una sèrie de vitrines que encara falten acabar. Falten dos expositors que són el que direm seran exposicions permanents, que encara no les tenim realitzades, i que segurament que l'any, a final d'any o a principi de l'altre, ja el tindrem ja acabat. En un principi ens van gastar, o sigui, n'hi havia pressupostat, l'any 93 van pressupostar 1.500.000 pessetes, enguany s'han pressupostat 1 milió de pessetes i 100.000 pessetes de material d'oficina. Però com s'ha vist, hi ha moltes fotocòpies en colors i hem tingut d'augmentar aquesta partida perquè no, els pressupostos la vam fer justet per aquest quadres, vull dir, no podíem ficar més, si no hi ha més ingressos, tenim molt més gastos. I vam tindre un suplement de crèdit que va ser actualment, o sigui, fa poc que se va fer-se, de 400.000 pessetes més. O sigui, que portem 1.500.000, més 1.500.000, doncs fora 300.000 pessetes que estan en el museu. Yes. Dirigim-me cap a Ferran, des de quan esteu treballant? La idea va començar, com he llegit, l'any 85, i la cosa ha continuat, i l'última empenta s'agafa de farà un any i mig, que s'agafa l'empenta definitiva. Ara, Josep Antoni Valls porta 15 anys arroplegant peces, intercanviant-les amb tot el món, amb tots els seus col·laboradors. Però Josep Antoni Valls, o sigui, ja té ell mateix un museu a Amposta, per exemple, o l'ha passat aquí, o simplement eren peces particulars? Són peces particulars, i moltes ha demanat a altres museus, com el Museu de Zoologia de Barcelona, el Museu de Geologia. Té contactes arreu de Barcelona en diferents museus. A més, ell encara té una important col·lecció en propietat que ell l'està conservant a casa seva. Com sabeu de quina època és un fòssil? Aquest és un dels grans dilemes que la gent se sorprèn més quan ho expliques. I la formació de la Terra no s'ha format tota de cop. Al llarg de la història dels temps, la Terra s'ha anat formant a partir d'estrats. Cada època geològica hi ha un estrat. I cada zona geogràfica correspon a un estrat diferent. La zona que emergís a dalt de tot, per sèrie de cataclismes durant el llarg de milions i milions d'anys, això acaba formant-se que a cada zona geogràfica hi hagi un tipus d'estrat diferent. Així tots... tot ho sabem a través de l'estrat? Sí, de l'estrat. A més, hi ha proves, com si diuen, la prova del potassi, que és una prova de radioactives i de diferents proves que es fan en... Això són consideracions tècniques una mica massa empalagoses. Molta gent pregunta si la prova del carboni 14. La prova del carboni 14 només és vàlida per a fòssils de 100.000 anys, no, més enllà d'un milió d'anys. Ja que no... El carboni 14 és una... Hi ha dos tipus de carboni, carboni 14 i carboni 12. Carboni 14 se va eliminant i fins que tot se convertís en carboni 12. I segons la quantitat de carboni 14 que queda en un fòssil, se pot saber l'antiguitat d'aquell fòssil. Per això, com he dit, a partir dels 100.000 anys el carboni 14 ha desaparegut. Hi ha possibilitats de poder ampliar el museu? Perquè també he sentit que no han caput les peces. El que passa és que tenim exposades totes les peces. El que passa és que encara no hi ha una part, la part que us hem dit de plantes, i la part una mica de la part d'insectes, que sí que està exposat. El que passa és que tenim les més representatives, no podem exposar-ho tot el que tenim perquè és impossible. Necessitaríem doble local per poder exposar-ho tot. Ara m'agradaria que diguéssiu, després de veure el museu, i vosaltres que encara l'heu treballat més, quina conclusió treus de la vida? En què reflecteix? Què heu tret del museu en si? Home, jo ja, abans de començar el museu, ja havia començat la carrera de Biologia, que encara no l'he acabat, que em queda un any. Per tant, jo ja tenia una idea, encara que som era del món de la paleontologia, o sigui, els fòssils. Ara, avui en dia, després d'haver tingut estany llarg de treball amb Josep Antoni Valls, m'he acabat d'integrar totalment i estic pràcticament meravellat de les meravelles que fa l'evolució al llarg de tants i milions d'anys. Quins animals, em podríeu dir un animal en concret que us ha fascinat més? Ho són tots? Jo la part, potser la... Hi ha un insecte que m'ha llamat l'atenció, el que passa que el nom exacte no el sé quin és. Hi ha un insecte que m'ha tret més la vista, no? A mi per lo menys, particular.
que tu que has treballat. Home, jo, ja que parlant de treballar de paleontologia, la història dels trilobits. Els trilobits van dominar el paleozoic, la Terra, la Terra no, el mar, perquè eren marins, i acaben i s'extingissin totalment, de cop i volta, sense deixar ni rastre. A mi és una cosa que em deixa bastant encuriosit. Però que hi ha alguna prova que vigent al museu? No, hi ha trilobits, molts, hi ha molta col·lecció de trilobits. Pues és a dir, amb tota una història, tota la història que s'han contat el Ferran Roger i el Joaquim Martí, ens quedem. Així que, molt bona nit, bones festes, i amb èxits i amb ganes de treballar, intenteu ampliar aquest museu i que la cultura es vagi fomentant aquí a Santa Marta. Bona nit. Farem.